i no pesa. Regal que no pesa ja poca cosa pots esperar també. Tou. No especulem més. Ui! Oh! Hombre! Un coixí amb tu m'ho passo pipa. Ah, bueno, el tiet divertit, Un coixí que és una pipa i porta un, amb tu m'ho passo pipa. Hòstia, que bé que ens ho passarem aquest any per Nadal, És molt regal d'amic invisible, aquell regal de màxim 5 euros. Escolti, no es pot comprar res amb 5 euros. Si la nostra amistat val 5 euros, val més que no ens regalem res. Perquè jo paro loco buscant a veure què collons li puc regalar amb 5 euros i tu, malparit, què fas? M'entres als xinos i el primer que trobes que val 5 euros ho agafes i m'ho regales. De què està feta aquesta merda? És allò que, com cojín antiestrès. A veure, amb tu m'ho passo pipa. Oh, quin merder que carda això! Hòstia, això és com la sorra aquella de la platja que se't fot per tot arreu. Bueno, i amb electricitat estàtica. Ojo, la que hem liat aquí ara, Això estarem 2 mesos escombrant boletes. Amb tu m'ho passo pipa. Tiet, doncs oita, la pipa ara és un passamuntanyes.